Bon dia a tothom. Som els alumnes de segon de l'escola Els Porxos. Saben? Nosaltres som uns afortunats. Obrir una aixeta i tenir aigua a dutxar-nos. Poder dutxar-nos, regar, beure, anar a una piscina... Això és un luxe, però no a tot arreu tenen aquesta mateixa sort. Nosaltres ho podrem fer sempre? No s'acaba mai aquesta aigua. Així comença el nostre estudi. Què passaria si ens quedéssim sense aigua dolça? Primer de tot, vam necessitar saber de quanta aigua disposàvem. Certament, a la Terra hi ha molta aigua i fins i tot s'anomena el planeta blau. Però no tota l'aigua es pot veure, així que vam investigar la quantitat d'aigua del planeta. Vam cercar informació i nombres una mica difícils d'entendre. Una quantitat immensa d'aigua, però només un 3% d'aigua dolça. Amb uns cigrons o uns gomets ho vam entendre molt millor. Vam comptar 100 cigrons i d'aquests 100 comptaven 3, que d'aquests 3 separaven 2 que corresponien a les aigües gelades dels pols i a les glaceres. Ens queda un cigró. Primera conclusió, l'aigua és un bé escàs. Després vam seguir treballant els usos de l'aigua, en què la gastem, com quanta aigua utilitzaria una persona com nosaltres diàriament. Amb una enquesta van recollir dades, van fer la mitjana, van contrastar les dades amb informació que trobaven a internet. I ara molts us sorprendreu. Una persona com tu o com jo gasta uns aproximadament uns 100 litres al dia. Perquè fos molt clar el que significa això, vam omplir ampolles i garrafes, suma que sumaràs fins a aconseguir 100 litres. Llavors, segur que l'aigua s'acaba aviat. Vam crear el nostre propi riu, un petit riu simbòlic. Si l'aigua baixa sense que ningú l'agafi, arriba tot al mar. Si l'anem agafant i l'afegim cada cop més persones o activitats que necessitem l'aigua, arriba menys. Això és un perill per molts animals i plantes. Segona conclusió, necessitem assegurar-nos que els rius no es quedin sense aigua. Això se'n diu cabdal ecològic. Però és cert que aquesta aigua desapareix? Tenim un altre misteri. Certament, el cicle de l'aigua ho contradiu. L'aigua del bany o de la rentadora tornarà per les clavegueres. La de regar es filtrarà. La de les piscines s'evaporarà, etc. Llavors, si sempre torna, l'aigua no es gasta mai. Tercera conclusió. La quantitat d'aigua al món no varia. Certament, aquesta aigua torna a la natura, però diferent, molts cops contaminada. I si l'aigua està bruta, cal netejar-la. Així que vam fer un experiment per retornar l'aigua a un mar imaginari. La vam anar embrutant amb sabó de dentaroba, amb colorant alimentari perquè sembles pipi, amb sorra, plàstics i fulles. L'aigua va quedar fastigosa i vam entendre que els animals i les plantes no poden viure així, ni les persones. Quarta conclusió, cal cuidar els mars i els rius per protegir els éssers vius que hi viuen. Les brutícies físiques són relativament fàcils de recollir, tot i que desgraciadament danyen molt el medi ambient. Però més complicats són els productes químics, oli, detergent, pintura, petroli... Amb la classe vam crear la nostra potabilitzadora, un filtre, amb pedres de diferents mesures. Els objectes quedaven atrapats, però les partícules més petites contaminants no. Hem de ser molt responsables amb el vàter, l'aigüera de la cuina, quan anem a la platja o a un riu per no afegir porqueria. Cinquena conclusió,
Cal evitar amb brutal l'aigua perquè costa molt treure la contaminació. Sabíem que l'aigua no s'acaba, però estem segurs que sempre en tindrem la que necessitem? Va observar dades de població al món. Sembla que cada vegada n'hi ha més gent. Si n'hi ha més persones, però la mateixa aigua, vol dir que toca menys aigua per cadascú. Ho van fer en diferents llocs i exemples. Llavors, quan no tinguem aigua dolça suficient, què farem? Novament hipòtesis. Si ens quedem sense aigua dolça, haurem d'agafar l'aigua del mar, que n'hi ha molta, però l'aigua del mar és salada i no va bé per beure ni regar els horts. Doncs van dir que li trauríem la sal. Nosaltres ho hem intentat, filtrant aigua de mar o aigua amb sal, deixant-la en repòs, afegint sucre. És molt difícil. A més, si traiem l'aigua del mar, també seria un problema per l'ecosistema marí. Sisena conclusió, de sal a l'aigua és difícil i costós. Hem fet moltes més activitats sobre l'aigua. Us n'expliquem algunes més. Hem fet una gran maqueta sobre el curs del riu i el cicle de l'aigua. Mireu quina xulada! Hem participat en una xerrada sobre la importància de l'aigua a la salut. Hem pintat bufant amb aigua i hem fet experiments i jocs de mesura. Hem creat el nostre llibre de contes. Es titula Quan el núvol va plorar. Té forma de gota i és un recull d'històries que hem fet tots. I també hem acabat fent un petit museu de l'aigua a la nostra escola. Certament hem treballat i hem après molt. Gràcies per la seva atenció i recordeu tots, l'aigua és un tresor, cuidem-la!